Vaig a fer una exposició de l'informàtica. Mon pare té ara 35 anys. Quan tenia 8 anys, el meu diario va comprar un ordinador. Era molt xicotet, es deia Spectrum. L'ordinador era un teclat que es connectava a la televisió i a un radio passiu. No hi havia internet, no hi havia jocs simples com el Conecoco. L'ordinador va costar 50.000 pesetes. Quasi ningú tenia ordinador a la casa. Avui dia tenim un ordinador que és 40.000 vegades més potent que el que tenia mon pare. L'altre dia vaig trobar un joc de quines que en internet. Era amb les tecles de les fletxes del teclat. Quan el meu pare tenia 8 anys, les empreses treballaven amb paper i boli. Ara, cada treballador té un ordinador. Les parts de l'ordinador són la torre, el teclat, la pantalla